Benvinguts i benvingudes en aquesta xerrada sobre l'alimentació dels infants. Em presento breument, primer de tot. Jo em dic Alba, soc de la Garrotxa. El sobrepès i l'obesitat actualment és un problema de salut pública. A Catalunya i a Espanya el 50% de la població adulta té excés de pes i el 40% dels infants tenen excés de pes, unes xifres molt elevades. Les malalties no apareixen d'un dia per l'altre perquè sí, sinó que s'han anat gestant durant molt i molt de temps, des inclús abans de néixer. I entre un 62 i un 76% de la població mundial tindria un excés de greix al seu cos. I d'aquests, només el 40-50% tindrien un excés de pes real. Per tant, hi hauria tota aquesta franja de persones que tenen excés de greix però no excés de pes. I només fa 234 anys que s'ha produït aquesta revolució industrial que ha introduït tota mena d'aliments processats a la nostra alimentació i, com us podeu imaginar, la nostra fisiologia no està gens adaptada a aquests productes.